Voleu conèixer els temes que ens ocuparan avui al Cròniques? Cròniques d'estiu, perquè ja estem en ple estiu. Cròniques de juliol. Doncs ja us avanço. Parlarem de passions, de bogeries, d'estrès, de com treure l'estrès. És a dir, parlarem de puzzles. Mira, mira que ho faig difícil, eh? Parlarem de puzzles. Perquè diuen que si fas puzzles, o puzzles, com diuen els americans, nord-americans, et relaxes. Jo no sé si és veritat. Però bueno, com a mínim, avui es parlarà de puzzles perquè tenim Puzzle Locura, que s'ha obert aquí a Sant Julià, amb aquesta nova sèrie que fem de reportatges sobre petits negocis laurevians. Avui tindrem aquí la Meritxell Quintana, que ens parlarà de puzzles des de 50 peces fins a 42.000. Aquí ho deixo. I continuarem. Un estiu sense platja no és estiu. Aquest any és un estiu diferent, no? És un estiu que serà més per estar a casa que per marxar a la platja. Però aquells que, com jo, heu decidit que no anireu a la platja aquest any perquè farem vacances i turisme andorrà, ja us dic que també teniu platja. Sí, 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 sí. Com em sentiu? Ja tenim cala. Això sí, fluvial. Però inaugurem la cala laurediana. I aquí tindrem a la cònsul menor, la Mireia Codina, que ens vindrà a parlar d'aquesta inauguració, d'aquestes basses meravelloses que s'han fet, de la sorra que hi ha i, sobretot, atenció. Atenció! Atents! Parabòliques en marxa. Xiringuito. Que la cala té xiringuito. Pobres de vosaltres que no aneu a la cala laurediana, eh? La morenor d'aquest estiu ha de ser de cala laurediana. Així que ja sabeu, tots aquests temes avui aquí. Comencem ja mateix amb el Cròniques.